Charlie Chaplin, en Charlot, vaja. Vaig treballar a un circ i tot. Un bon lloc per aprendre a fer el pallasso, encara que també hi ha d'altres llocs més institucionals. A mi de jove m'agradava molt córrer. Vaig voler fer una marató, però em vaig posar malalt, potser perquè m'entrenava amb sabates grans i mal posades. És broma. El que m'ha apassionat, sobretot, és fer pel·lícules de riure. Corren temps difícils i el que no riu no surt a la foto. Hi ha una cosa que tinc clara. No m'agraden les dictadures. Amb això, els dictadors discrepen amb mi. Ara bé, ens poden retallar la llibertat d'expressió, però mai no podran aturar el somriure de l'ànima, ni el de les fotos.